Mira que... Mira aquí que... No hi ha flama, sinó aire calent. La, així la costa de mela també l'encén. Però en esta màquina aniria la costa de mela? Sí, sí, sí. Com la molen, de gros? Cambiante el me quemador. Me he visto de dos maneras, si no, no, quemador cremador no lo matéis, quemador tampoco. Pero es que entonces no me digas que me aprofita porque no te la matéis a humitat y... Se cambian los temps. Ah... Aprofita la caldera la mateixa, para cremar costa de mela, para cremar pinyol d'oliva, como para cremar pell. S'ha de configurar diferent? Sí, s'ha de configurar el temps diferent. Veus, ara tenim, ara tenim el combustible davant del forat. Veus? Sí, sí. Vale. Més o menys li costa un minut, que són 60 segons. Vale. Ara ja ho sabem, ara tenim...